Hola, P3, P4 i P5. Avui pujarem al tren de l'Agut i del Greu. És un tren molt especial perquè quan para a l'estació de l'Agut haurem de pujar les mans en l'aire, així, amunt. I quan pari a l'estació del Greu haurem de baixar les mans cap avall, cap a terra. Greu, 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 greu. Esteu a punt per començar el viatge. Som-hi! Atenció. Agut, agut. Greu, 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 greu. Agut, agut. Greu,